pan siempre está haciendo la puñeta todo. Pero tampoco espera hacerlo desaparecer. Me da lástima. También tenés a vos casos vanes. El que les ha de tindre, ¿no? Se enfada de seguida. Es un bestia. Una garra. ¡Capita! Ja t'he trobat. Com vas donar a anar-te'n l'altre dia? Ja estem una altra vegada. Ja pots començar a córrer les 10 voltes que encara et falten, ho veuràs. Ui, ai, 10 voltes no, que ja és molt, gegant. Vine així, Novita. Deixa del pont. Ni per carne d'esta no t'escapes. Si no comences a córrer, et faré xixides. Una cosa terrible. Gegant ha desaparegut. Ah! Què passa, Novita? Estàs molt pàl·lid. Ha desaparegut. Gegant. Jo. Gegant? I qui és eixe? Com que qui és gegant? Aquest xicota, ja saps, eixe que és tan grandat, que sempre em pega i que canta tan malament. No em sona. No saps de qui parle, de veres? Sí. Mestre! Aquest xicota? Sí. No hem tingut mai cap d'aquest xicota a la nostra classe. Ah, però si és gegant, mestre. Em sap greu, però no conec ningú amb aquest nom. Però... Però, Novita, no sé de què em parles. Em veus? No, no pot ser. Takeshi? Sí, Takeshi Goda. Què dius, home? Jo no tinc cap filla amb aquest nom. Només tinc una filla. Ah, el gegant dius? Qui és aquest? Goda, Takeshi Goda. El coneixes? No, jo no sé qui és. Takeshi? Sí, Takeshi Goda, gegant. No he sentit mai aquest nom. Què deu haver passat? Pareix que ningú se'n recorda de qui era gegant. Novita... Novita! Ah, sí, digues. Ei, et trobes bé, Novita? Sí, clar, més o menys. Segur que només és cansament. Hauries d'anar a prendre un bon bany i després dormir tranquil, ja veuràs com et prova. Mira això. Si vols, pots usar-lo. Què és això? Són sals de bany. Si les poses en aigua de la banyera, fan molt bona oloreta i et sentiràs molt bé. Gràcies. Descansa molt, d'acord, Novita? Fins demà. D'acord. Fins demà. Més que desaparèixer, és com si gegant no haguera existit mai. Novita! No em vingues a mitjascar, estraf de soca! Hem perdut el partit d'avui per culpa teua! Vaja, així que en un món sense gegant el capità és un neo. Dels 20 quadrangulars que ens han fet 8, 18 han sigut per culpa teua. De no ser per les teues trífies, n'hauríem aconseguit 7 per a nosaltres. Ara ja en són 7. I des que remugues, eh? Com a càstig hauràs de donar-li un volt per al camp. Ostres, és igual que quan estava gegant. No, no t'escaparàs, Novita! No, desapareix, un neo! Ai, però si jo no volia. Ai, ostres.
Nobita. Escolta, Nobita. Xicots. Nobita, ha sigut culpa teua que perdérem el partit d'avui. Això. I ara, com a taxi, correràs 20 voltes al camp. Vinga, què estàs esperant? Jo estava bé. Si no em deixeu en pau, vos en penedireu. Però per què m'han de negar tots? Nobita. Et passes el dia jugant i amb els deures en sempre. Assalles massa, però a tu tant et fa, perquè no creus mai ni fas cas. M'estàs escoltant? Ai, mare, no em fas desenfadar! Ah? I vols que tornin tots els que has fet desaparèixer? Però és que ha sigut sense voler, no volia que desaparegueren de veritat. Però encara que fora així... No em facis pregar, te ho demane per favor. Però jo no puc fer res, això que em demanes no està al meu abast. Has sigut tu qui ha demanat que desapareguin, era el que volies, no? Ja ho sé, però... El que no es pot fer, no es pot fer. Serà millor que t'oblides d'ells per sempre. Però no puc oblidar-los. Caram, este interruptor és terrible. I cada vegada que em senta correlat em venen ganes de tocar-lo. Només portant-lo damunt sóc una persona molt perillosa. Per què ha de negar-me sempre tot el món? Tot el dia jugant en compte de fer els deures. Ha sigut culpa teua. 20 voltes al camp. Tros de soca hem perdut per culpa teua. És culpa teua, Nobita. Culpa teua. Prou, prou, ja n'hi ha prou. No vull tornar a usar aquest interruptor mai més. Això era el que tu volies, Nobita. Tu eres el responsable de tot el que ha passat. Tu també, Doraemon. Ja està bé, Nobita. Això no és bona, Nobita. Molt mal fet, Nobita. Ai, Nobita.
partir d'ara tots els joguers del món són meus! Oi! Vaja, el cotxe ha fet la volta de campana. Escolta, Doraemon! Eh? Tant de bo haguera deixat almenys Doraemon perquè m'ajudara. No fan res en cap canal. Clar, no m'estranya. Quin rotllo! Ara que puc fer el que vulgo quan vulga, no m'avellis per res de res. Ja està! És normal, no hi ha ningú en la ciutat. Dormiré amb totes les llums de la casa enceses.
nos desaparecerá a todos y al final quedarás a sales. Ya lo sé. Estaba muy equivocada. Parece que estás muy penedit, ¿no? ¡Doraemon! Perdona por les glai, novita. ¡Doraemon! ¡Quines ganes tenia de vore! Em sap molt greu. No volia fer-te desaparèixer. Tranquil, no passa res si has après la lliçó. En realitat, este interruptor del despotisme no és un invent per convertir-se en un déspota, sinó perquè la gent se n'adona que això és una cosa molt roïna. Sí, ja he après la lliçó. Per favor, deixa-ho tot com abans que jo utilitzarà l'interruptor. Preparat? Quina mosca li ha picat a este? Quin xiquet més estrany, eh? Que content estic!